companyes, ja tornem a ser aquí, a la platja, The Beach Boys en bona companyia. Mireu, mireu, els del racó de l'Albert aquí. Vinga, explicarem un acudit. Diu que es troben dos tios així una mica locos i un li diu a l'altre: Ei, tio, que no saps què hi tinc a la mà? Un elefant. Jolines! Però de quin color? Va, filma cap allà, cap allà. Ei, hola companys i companyes, ja tornem a seguir! Vinga, va, que n'explicarem un altre, que sí, Marc? Sí! Bien, un aplauso! Diu que Déu va crear l'univers i va descansar durant 6 dies. Després va crear la dona i no va descansar ni Déu. Se va a ver un follón que no saben dónde se ha metido.